menú per menys de 5 euros i el truc és agafar productes que siguin propers, productes econòmics i tractar-los com si fossin de màxima qualitat. Bueno, aquesta elaboració, de veritat, no la farem ni al forn, utilitzarem el microones per fer unes pomes farcides amb una miqueta de crema, amb una crema express superfàcil. Tan fàcil com anem a posar llet a bullir, canyella, pell de llimona, sobretot la pell sense la part... Veus que està tota la part només groga? Sense la part blanca. Per què? Per què, Marc? Doncs perquè la part blanca amarga i no volem que amargui. Per l'altre costat posem els ous. Necessitem els rovells d'ou, ¿vale? Com es treu un rovell d'ou? I us explicaré, és fàcil, però és millor embrutar-se les mans que tocar el cul de la gallina. Si ho feu amb això, que és molt típic, no?, que aneu passant, la caca que pot haver de l'ou, podeu estar jugant amb la caca de la gallina. Per tant, molt fàcil. Obriu. I amb la mà. Aquí sota tinc unes escombraries, no penseu que estic aquí una mica aquí i jo deixo una miqueta pels rovells. Vaig a mesclar aquí. Ara aquí tinc l'ou, tinc la maicena o harina de maïz. Jo el que faig és tiro una miqueta aquí, i ara això cap a dins. I ara, a la que trenqui a bullir, començarà a espassar. Veieu? Mireu, mireu. Taca, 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 taca. I aquí està. Què heu de fer quan esteu fent una crema? Què s'ha de fer? Provar-la, no? S'ha de provar. Boníssima. Què farem? Li traiem el barret i la buidarem una mica per posar la crema. Vale, això. Doncs ja no tindreu excusa per no menjar fruita, Dius, no, si jo menjo fruita. Per això sí, me la foto amb una mica de mantequilla, amb una mica de crema, però menjo fruita. Vale. I què farem perquè això encara estigui encara més bo? Doncs li posarem una miqueta d'alegria a dintre, una mica de mantequilla, i el de fora com ho farem? Doncs ho filmem. L'important, quan ho feu, és que quedi tancat per tot arreu. L'únic que estem fent és aprofitar l'aigua que té la poma per cuinar la mateixa poma. Posem el microones i ho deixarem, depèn del vostre micro, jo crec que el meu en 8 minutets estarà. Hòsties. Perfecte, per això ho tenim. Llavors, el que farem serà posar-la, li posarem aquesta crema per sobre. Llavors, ho podeu fer o no, això jo sí que amb una miqueta de sucre i una mica ho cremarem. Li posarem el gorro. Mireu, mireu, és que... Buah! Està... I si voleu ser una mica golosines, aprofiteu aquesta aigüeta que ha quedat amb la mantequilla i amb això li donarem una miqueta de brillo. Anem per aquí. Què? Amb això triomfa segur, segur. I mira, i a més els hi està donant fruita per menjar.